ser refugiada. La ràpida resposta a Europa... Més d'una vintena de municipis de Catalunya, d'entre els quals Cardedeu, s'han sumat a la campanya Siguem Refugi, coordinada pel Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Coincidint amb el Dia Mundial de les Persones Refugiades, la plaça Sant Joan ha acollit l'acte de sensibilització que ha inclòs la presentació de la campanya Siguem Refugi, la lectura del manifest i una lectura dramatitzada de l'obra Lampedusa Beach a càrrec de l'Olga Vinyals. Doncs aprofitar aquest dia internacional doncs per denunciar la situació als camps de refugiats i també la necessitat de vies segures doncs perquè les persones no morin en l'intent doncs d'arribar a altres països per construir una vida millor. Llavors ens hi hem adherit doncs de cara a denunciar la situació en els camps de refugiats. Tenim l'exemple de dos camps aquí, avui, en aquesta exposició. Un és un camp a territori palestí ocupat i l'altre és un camp al Sàhara. Les exposicions s'endinsen en la realitat de 10 campaments de persones refugiades distribuïts en diferents indrets del món per apropar a la ciutadania unes pinzellades de les condicions de les persones que els habiten i la vulneració de drets humans que pateixen dia a dia. A Cardedeu la podrem tornar a veure en esdeveniments com la Fira Ecosolidària i també l'Ajuntament la posarà a disposició d'entitats i centres educatius del poble.